El restaurant de Meny de Vidreres patrocina el temps. Aquesta setmana ha estat de moment la més càlida de l'any, amb màximes altes i sensació de calor acusada arreu, però sense arribar als nivells de les onades de calor dels anys anteriors. I és que les màximes ara sí han arribat fins als 35 graus en alguns indrets, però després i de forma progressiva han anat baixant fins a normalitzar-se amb valors ja més tradicionals i han estat molts dies fins i tot per sota dels 30 graus. Les mínimes s'han mantingut xafogoses al voltant dels 18-19 graus i no hem tingut precipitacions significatives. I aquesta setmana tampoc esperem inestabilitat. Només tindrem alguns núvols prims de tipus cirrus que deixaran el cel una mica enteranyinat el divendres al vespre, però ja el dissabte, també el diumenge, tindrem ja més sol. Sense núvols a la vista no tindrem pluges i les precipitacions en principi no haurien d'aparèixer, però no podem descartar del tot algunes tempestes locals de tarda més a l'interior. Dissabte tindrem alguns intervals de núvols que no acabaran de deslluir un perfecte cap de setmana d'estiu. Farà calor, però no tanta com dies enrere. I les màximes quedaran al voltant dels 29-30 graus, les mínimes seran altes al voltant dels 19 graus. Diumenge tindrem una mica més de calor, un grau amunt, les màximes seguiran doncs igual de càlides i les mínimes estaran també al voltant d'uns 19 graus, també seran xafogoses. Tindrem més estones de ple sol, així que la platja serà un destí gairebé obligat. La mar la tindrem bastant tranquil·la, amb onades que a la platja no superarien els 30 centímetres d'alçada i la temperatura de l'aigua continua estant força càlida, estarà al voltant dels 24 graus. El vent el tindrem dividit, bufarà de sud-oest resseguint la costa, de nord a sud, i en canvi també bufarà més de nord-est, ja més amunt de Tossa de Mar. Aquestes temperatures altes del cap de setmana continuaran amb nosaltres tota la setmana vinent i es notarà la calor, sobretot de nit, amb mínimes de 20-21 graus. Podem tenir algunes tempestes de tarda, fruit d'aquests núvols d'evolució i de la calor estival. I avui us deixarem amb aquesta fotografia de Joan Mir del Museu de Tossa de Mar, el Museu del Far, un lloc fantàstic que podeu visitar per, a més, tenir una vista fantàstica de la vila sobre la Mediterrània. Recordeu que podeu enviar-nos les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteor@laselva.cat i també a través de les nostres xarxes socials. Que passeu un fantàstic cap de setmana. Salut! El restaurant de Meny de Vidreres t'ha ofert el programa del temps.